Piques, benvingut al tram. Gràcies. Se'm fa molt estrany, perdona, no començar aquesta conversa parlant de la famosa persecució del xoriço per l'aeroport del Prat. Sí, perquè, clar, o sigui, com se li acut a un paio robar-te la bossa tu, una ultraatleta, a sobre exmosso i a sobre bomber? Diguem, no és la millor idea del món. No, és ben bé que el tio no sabia amb qui se la jugava, De fet, bé, em va agafar la bossa, de seguida ho vaig veure, i a partir d'allà va començar la persecució. Va ser un bon entrenament, Hi havia crits allò, alto, deténgase, obturis o... Sí, sobretot cap al final, no? Perquè quan el vaig tenir, diguéssim, el vaig agafar... El vas immobilitzar. El vaig immobilitzar. Sí. Clar, jo volia que la gent se'n donés compte. Si més no, un petit cop de mà, no? Sí. Allò, hosti, no trobar-me sola. I no va haver empatia? No va ajudar ningú? No, la gent em va sorprendre molt. Es va quedar com si estigués veient una obra de teatre. O sigui, al cas, però apartats. Jo, ei, que estic aquí, veniu, ajudeu-me. No. I sabem com va acabar el senyor? Si va acabar detingut? No, el senyor va acabar pul·lulant per l'aeroport. Sí. El senyor no va acabar detingut. No, vaig parlar amb els de vigilància, però no vaig veure una actitud com... Unes ganes de... No. També... Jo crec que va seguir fent la seva feina, vaja. Sí. I clar, jo tampoc vaig poder fer res perquè em sortia a l'avió. Sí, a part, el destí em va portar, que això no ho sap ningú, a la T1, jo havia d'estar a la T2. O sigui, em vaig equivocar de terminal. Ostres! I clar, entre la persecució, que ja anava just a temps, i que m'havia equivocat de terminal, bueno, el que va venir després... Per l'avió, no? El que va venir després sí que va ser l'entreno de la setmana, perquè gairebé perdo l'avió. En sèrio, on anaves? A Noruega. Ostres! I no vas anar corrents d'una terminal a l'altra? No, vaig tenir la sort que em van portar... Sí, va ser un desastre, però vaig córrer, Bueno, parlant de córrer, m'intriga saber com has vingut a Barcelona, perquè no es troba, a cavall entre Barcelona i l'àrea metropolitana, perquè a tu t'encanta entrar en cotxe a Barcelona. És una de les coses amb les que més disfrutes. La circulació de Barcelona és una cosa que et fascina. No, al contrari. Comencem a començar. Com has vingut avui? Com has arribat? Avui he hagut de venir amb cotxe, però jo tinc estratègies, I a més avui que és dilluns, que està plovent, sabia que hi hauria un patatal terrible, i he vingut amb molta estona d'antelació i normalment doncs faig diferents estratègies d'aparcament. Abans tenia un patinet elèctric, però ara ja me'l van robar també. Mira que maco. Sí, amb això tinc molta mala sort jo. Bueno, doncs en tram, que és perfecte i no roben res. En tram, no, és el millor realment. I no has tingut tentacions d'aparcar la furgo aquesta nit i quedar-te al costat de l'estació del tram on hem quedat? Doncs sí. El que passa que havia de portar els nens a les 8 a l'escola i ja no em donava la vida, perquè si no ho hagués fet, i ho faig molt. Això ho fas molt? I tant. Pot ser que a la teva època de diputada també ho fessis alguna vegada, no sé si allà dins el parc, a la Ciutadella o la zona aquella... Sí, per allà ho feia servir molt la furgoneta. De fet, va salvar la vida, no? Perquè a l'entrar i sortir em deixava absolutament cao, i al final vaig dir, escolta, tens una furgoneta, utilitza-la, i era una mica el meu modus vivendi. Sí. No et diré què pone en tu DNI, no per la nacionalitat, sinó per dir on vius, perquè no tinc clar. Si vius a Manresa, si vius a Berga, que tu vas néixer a Manresa, ets més aviat adoptada a Berga, potser estàs empadronada al Pic de Sant Jeroni, o potser a algun lloc corrent del món, no sé, Jo tampoc ho tinc gaire clar, és que cada dia em llevo i dius... Però on dorms més nits a l'any sense ser indiscret? Doncs també estic al parc de bombers jo, perquè soc bombera, per tant, cada 4 dies dormo al parc de bombers. Llavors jo crec que la cosa estaria entre el parc de bombers... Berga i la furgoneta. Molt bé. Berga i la furgoneta, No pregunto per la logística que tens allà muntada, però l'has tenir muntat. Escolta, tothom et coneix, campiona del món diverses vegades, corredor ultratrail, muntanyenca. Has passat en moltes situacions difícils i no sé si la més complicada de totes les que has patit ha estat el tema de la pulmonia al Macau. Sí. Perquè, has hagut de superar moltes coses. Sí. Però clar, aquesta és, pel que he anat veient de tu, la cosa més bèstia que potser t'ha passat a la vida. Sí, va ser molt dur, sobretot perquè hi havia la vida en joc. O sigui, he tingut molts moments durs, sobretot corrent curses de llarga distància en el et fa mal absolutament fins a les pestanyes. Això, és impossible entendre això que feu, però bueno, ja m'ho explicaràs. Hi ha hagut moments molt complicats de dolor, d'aguantar, però clar, no minava la vida en joc, però en el moment en què ja estàs ja a la línia, no?, que dius, ei,
que això està al límit, no? Llavors sí que ja estem parlant d'un altre tema. I el Makalu, va ser aquella expedició a un cim de 8.000 metres, realment va anar d'un pèl, perquè va ser una pulmonia, una pneumònia a gairebé 8.000 metres d'alçada, estava completament sola, no tenia ajuda, havia de baixar pel meu propi peu, amb poc oxigen, amb molt de dolor. De nit era, més o menys, pot ser o no? Sí, era de nit, clar, era de nit i es va fer de dia, o sigui, va durar aquella cursa de llarga distància per sobreviure, va durar bastantes hores. Sí, que segurament és la cursa més important de la teva vida. Sí, és sens dubte la cursa més important que he guanyat, que és tornar a casa. I a més van haver d'evacuar amb helicòpter, si no m'equivoco. Sí, una vegada vaig arribar al camp base, llavors ja vaig trobar gent, vaig demanar ajuda i em van venir a buscar amb l'helicòpter, per sort, sí. La teva també és una vida, a part d'aquesta lluita de resistència permanent, com per exemple el dia que et diuen, no sé si era fent una via ferrada, que et trenques no sé quin os de no sé quin punt del peu i que no podràs tornar a córrer més. Sí, això fa ja... I t'ho diu un metge, aquests senyors que entren en bata blanca, i t'ho diu molt convençut. Sí, no és que tenia raó, en certa manera, perquè quan vaig tenir aquell accident d'escalada a Montserrat, que em vaig trencar l'os astràgal del peu esquerre, és un petit os que reparteix totes les forces del peu, està al turmell. Els metges van veure la radiografia i em van dir: Núria, treu-te del cap, corre, perquè això és una fractura conminuta i molt probablement no podràs tornar a córrer, i vés en compte com va la recuperació, perquè et costarà tornar a caminar com una persona normal. I certament vaig estar gairebé una dècada a tornar a fer una cursa de muntanya. Sempre amb dolor, però és un dolor que m'ha acompanyat, que ve amb mi, que no va a més, i ja l'he dubtat, i anem junts a tot arreu. I encara el tens, aquest dolor? Sí que el tinc. I ni t'infiltres? Avui, quan m'he llevat aquest matí, em feia molt mal al peu, perquè ahir vaig tenir una cursa de 22 quilòmetres, amb la qual vaig forçar bastant, i avui tenia dolor. Ara mateix no en tinc, però depèn del moment, del dia, quan em llevo, el peu diu: ei, estic aquí, Sí. I no fas res, ni infiltracions, ni... Els paracetamols pertinents, els ibuprofens, el que toqui. Paracetamols no tant, però sí que m'he operat, m'he infiltrat, he fet de tot. I això que dius dels ibuprofens, en segons quins moments de la meva carrera esportiva he tingut de prendre'm algun ibuprofen, i tant. No sé ara si et vindria més de gust prendre't una presa de xocolata o estar a la plaça Major de Chamonix. Potser una presa de xocolata. Sí? Sí, perquè clar, hi vaig fer una cursa i estic cansadota. Bueno, clar, estàs cansada i a la plaça de Chamonix vol dir que estaria a punt de fer l'ultratrail del Montblanc de 170 quilòmetres i no estic mentalitzada ara mateix. No estàs mentalitzada, però sí que és molt important per tu el Montblanc. Sí, home, si em fas aquesta pregunta el dia 30 de desembre, d'agost, et diré: vull estar al mig de la plaça de l'església de Chamonix, amb la música d'Evangelis i a punt per començar. M'he ganes de cantar-la i tot, O d'anar allà un dia a veure, òbviament. La pell de gallina, És un moment com... 2.000 corredors, l'helicòpter, tot el circo mediàtic, impressionant. A més, la teva història amb l'Ultratrail del Montblanc i amb Chamonix i amb els intents de ser campiona, de guanyar la competició, és una història molt de pel·lícula, o sigui, se'n podria fer una pel·lícula. Sí, mira, de fet, el Carles Porta, el de Crims, em va dir un dia que em volia fer una pel·lícula. Ostres! Fa molts anys, quan encara no feia Crims, i li vaig dir: home, no, que m'has de fer una pel·lícula. Aquí no hi ha cap mort. Però mira, no, però allò que dèiem, Bueno, sí, no, la muntanya, efectivament, s'ha endut molta gent, efectivament. Clar, per aquí, si no m'equivoco, crec que és el 13 o el 14, quedes segona, el primer cop que t'hi presentes, al cap d'un temps tornes a quedar segona, l'any següent... El 13 i el 2013 faig segona, el 14 faig segona, el 15... Què passa el 15? Em retiro. Era la gran favorita per guanyar l'Ultratrail del Montblanc, la cursa més important del món. Tothom comptava que guanyaves? La gent em senyalava amb el dit el dia abans, em deia: mireu, aquesta noia demà guanyarà la cursa. I m'ho vaig creure tant que al cap em va fer un curt-circuit. Per tant, és la cosa aquesta del cap. Aquest d'aquí és la clau de tot, és el múscul més important que tenim al cos, el cervell. I al quilòmetre 8 ja no podia córrer. I vaig dir: què està passant? L'angoixa, la pressió, em va jugar una mala passada i vaig haver d'agafar el telèfon i dir: ei, nois, veniu-me a recollir i porteu-me a casa, que avui no és el dia. El Boi ha fet un llibre recentment parlant d'aquesta qüestió de tota la seva època al Barça com a jugador, de tot el tema mental, de com va afectar-lo. Exacte. Però la vas acabar guanyant, la cursa. Clar, sí. I a més una mica d'amagat, pràcticament, D'amagat no, però... Van haver de passar 2 anys més
fins que vaig dir o ara o mai, vull dir, el temps passa i ara toca, és el teu moment, és el teu moment. No ho vaig dir a ningú, em vaig preparar molt bé, diferent, em vaig envoltar d'un equip innovador, nou, vaig agafar un nutricionista, inclús un psicòleg, ho vam preparar tot i em vaig presentar allà sense dir res pràcticament a ningú. A la famosa plaça de l'Església de Chamonix. Si ara volgués convidar-te a un concert, t'hauria de convidar a un concert de Lluís Llach, que s'ha retirat però encara en va fent, d'Angelis Més Complicat, del Charango, de l'Alejandro Sanz... Ei, com ho saps, això? Tu has buscat, tu has purgat, No, mira, jo crec que m'agradaria molt Bruce Springsteen. I el Bruce, sense cap mena de dubte, és el primer de tots. Si tirem més cap a casa, el Joan Dausà ara està... Sí, et vaig veure a Instagram amb el Dausà. M'encanta, sí. Sí, és que és molt bo. El vas anar a veure, el Palau Sant Jordi? No, el Sant Jordi no, però ja l'he vist diverses vegades. A Madrid fa un WeThink Center, Sí. A Madrid, quan? A octubre-novembre. Ja farem per anar-hi. És un pavelló molt gran, que està ple... No sé si és el WeThink, però un que hi van 8.000 senyors espanyols allà, i algun català que vindrà des d'aquí. Ara et diré una cosa que potser sorprèn. Tu ets conscient que has anat a córrer amb l'actual abat de Montserrat? Sí. Però no era abat de Montserrat quan vas córrer amb ell? No. Amb Manel Gas. Era un monjo normal, no? Sí. Que anava amb la... Vestit de monjo. Amb la vestimenta. Sí, ara entrarem en llenguatge d'aquest religiós que no dominem gaire. Monaguillo. Sí, per anar-hi. Jo què sé. De què us coneixeu, amb aquest senyor? Com és que us vau posar a córrer? Doncs, bueno, clar, vam gravar un dels capítols d'Aire Lliure i en aquell moment ell era l'únic runner que hi havia a l'abadia de Montserrat com a monjo. I vam fer-ho molt bé, sí. Bueno, també n'hi ha un altre que és escalador, Ah, sí? Sí, més que tenir la muntanya allà al costat... Clar, és l'abat, És fort, és veritat. A vegades penso, dic, mira, el senyor és abat. Aquest vam anar a córrer, ell i jo. Sí. També tens altres amics... No, l'Oranies és l'escalador. Llavors vaig anar a escalar també amb un monjo. Sí? Sí, molt més gran que l'abat de Montserrat. També un tio molt autèntic. Em va agradar molt. Sí. I he anat a escalar 2 vegades. Ostres, pensava que hi havia només la vegada de la televisió. No, una altra. Bueno, clar, tu també tens Montserrat allà i per córrer per la muntanya hi has anat 1000 vegades. Una altra amiga il·lustre que tens és la Shakira, pel que es veu. Jo soc del Team Piqué, Sí. Sí? Ui, ara el que has dit. Sí, clar. Ui, sent dona el que has dit ara és que ets del Team Piqué. Del Team Piqué. Aquest tema enerva molt a tothom, No té res a veure siguis dona o no siguis dona. Sí? Sí, jo soc del Team Piqué, i tant que sí. Però sí que hi havia una època que vau coincidir o vau arribar a parlar de... Bueno, vam coincidir en una gala, tampoc és que sigui la meva amiga. No són amigues, hem inventat una mica. O potser ets més amiga de Luis Alberto Hernando. Sí. Has fet una corona. Qui és aquest senyor? Bueno, perquè el Luis Alberto, aviam, és molt bon corredor i tenim molt bon rotllo. Però també hi ha moments en la història del nostre país que ens hem confrontat. És un senyor que és guàrdia civil, diguem. Guàrdia civil, i de vegades va fer algun tuit, alguna piolada innecessària, no?, que diguem, però tenim molt bona relació. Segurament ell va ser el mateix de tu, d'alguna piolada a l'època de l'efervescència. Quan estem corrent i quan coincidim amb un dorsal, aparquem la política i els nostres pensaments i anem a lo nostre. Hem parlat de la Guàrdia Civil, hem parlat de resistència, de córrer per la muntanya, de la pneumònia, de 1000 coses. I el paramotor? El paramotor? Jo ja sé amb qui deus haver parlat. Ja sé amb qui has parlat. No he parlat només amb una persona. Ara ja està, i tant. Si vols et dic com es diu. Sí, aquesta segur, perquè això del paramotor m'has pot explicar un tipus de persona. Però he parlat amb més gent, Si vols faig la llista al final. Sí. Bueno, vas estar a punt de palmar-la, no?, amb un paramotor. També, és que aquí només m'he trobat com notícies... Mira, he estat a punt de palmar amb un accident de trànsit, quan no tenia ni carnet de conduir. L'he estat a punt de palmar al Nepal, fent paramotor. Això el carnet de conduir faré com si no hagués sentit. A mi ja no em queden gaires vides, Tenint en compte que ets exmosso i bombera. Allò que som de poble, jo soc de poble. Jo els estius els passava a Calders, i llavors els de poble hem après a conduir pels camps i va haver-hi alguna vegada que va passar alguna cosa. Que ja vam aprendre, ja. Molt bé, doncs dèiem això, el paramotor, què va passar? Sí. Gravant també amb aire lliure... Ens va prendre la feina, perquè fa de periodista. Sí, el que passa gravant, no?, que de vegades se t'allarga més l'assumpte, va venir vent, no estava previst, i aquell paramotor a l'hora d'aterrar va tindre un mal aterratge i ens vam fotre el paramotor pel cap. Un accident d'avioneta,
allò, sí, vas... Ets un gat amb bastantes vides, això està clar. Sí, la gent quan té accidents d'avioneta, d'helicòpter, d'avió, normalment no ho expliquen. No. Jo, mira, ho puc explicar. Bueno, el Rajoy en va tenir un d'avió. Mira, que a més anava, no sé si anava l'Esperanza Aguirre, ara no me'n recordo. Aquí no diem res, perquè no farem comentaris. A tu t'hem de considerar més vegenca que bergadanenca o bergadana, no sé com es deu dir, o... Ai, aquí podríem, deixem-ho que sóc de la ceba. No dissimulis, perquè si diem si has de triar entre la Festa de la Llum, per exemple, i la Patum, diràs la Patum de carrer. Sí. Que la Festa de la Llum és un rotllo, 4 dolços allà i s'ha acabat el cuento. Diré la Patum, sense cap mena de dubte. Per què us passa els de Berga amb la Patum? Home, la Patum és... Tots sou insuportables en això. Perquè la Patum és sagrada, és una festa brutal que s'ha de viure, de dimecres a diumenge i cada any. 5 dies tot i que també he de dir que hi ha hagut anys que me l'he perdut. Bueno, home, devia estar corrent o escalant o fent i m'he hagut d'aïllar una mica de la Patum, perquè aquests darrers anys, després del Covid, et fots malalt sí o sí. O sigui, és fer Patum i el dilluns següent tot Berga està malalt. I és de veritat, no és que diguis... I aquests darrers anys hi ha hagut dies que me l'he perdut. Vaja, però bé, el primer és el primer. Ja estem d'anar recuperant. Sí. A Manresa hi ha el correfoc, també, perquè els de Manresa no ho farem. Correfocs gairebé en fem una Matadepera. No, però el de correfoc de Manresa és molt especial, també. Ara estem intentant quedar bé a Manresa. Per tant, no, jo soc veïnatge a Manresa, visc a Berga i els estius els passo a Calders, al Moianès. Per tant, hi ha aquest triangle màgic que fa que sigui d'una mica de cada lloc. Suposo que posa bastant frenètica quan la gent diu Berga en lloc de Berga, o no? Home, sí, és Berga. Una cosa que, bueno, però és una cosa bastant extensa, diguem-ne, la gent ho diu malament. Però és Berga, és com els de Matadepera, que no volen que diguin Matadepera. Molt bé, home, molt bon contraatac i molt ben fet. Ets a Matadepera? Sí, Matadepera, s'ha de dir Metancada. Bueno, ja, però t'estava posant a prova ara. Ostres, val. Matadepera, sí, Berga. I de la Vall de Boí també ho soc una mica. Sí. És preciós, la Vall de Boí. Sí, és un dels llocs de Catalunya que tinc el cor més Si un dia no et trobem, o no sé on ets, o estàs a l'Himàlaia o per allà rondant, o estàs a la Vall de Boí, a Formentera no, oi? Formentera m'encanta també. Molt. Jo em pensava que havia estat una cosa puntual, això de Formentera. Sí, és puntual. Només he estat... Clar, allò és molt pla, vull dir, com molt pots pujar a la mola i... Sí, només he estat un parell de vegades, però és un paradís. No cal anar a les Maldives, aneu a Formentera. No, que no hi vagin, prou. Que l'aigua és transparent. No hi aneu. No, a la Posidònia allà fent de les seves i tot això. Sí. Escolta, trobes a faltar la teva època de mosso? No. Has dit un no molt contundent. No, perquè a veure, molt bé, és una època viscuda, però jo vaig veure que no era la meva feina. Perquè hi havia massa ordre allà o què passava? Massa ordre. Jo soc una persona desordenada i que sóc un animal lliure i allà els Mossos, doncs, que ha de ser així, vull dir, et marquen bé, però jo necessito una mica més d'anar fent. Encara deus mantenir algun company d'aquella època? Sí, tinc molts bons amics. I també ets bomber i en un moment donat pot arribar a un lloc que hi hagi els bombers i els Mossos. I tant, i l'ambulància i tot. Sí, clar. I això del bomber, fer de bomber, no sé si s'ha de dir bomber o bombera, com ho feu vosaltres? Els bombers. Els bombers. En general, sí, o la bombera, en aquest cas particular. Clar, tu fas de bombera, però no ho fas a ciutat, o sigui, no estàs apagant l'incendi de València, aquest tan heavy que ha-hi, sinó que estàs en situacions més de l'àmbit forestal o de bosc. Estic en un parc que és molt petit, que és Prats de Lluçanès. Fins ara he estat a Berga i ara estic a Prats de Lluçanès. Estàs allà a Lluçanès? Sí, he guanyat plaça Prats. Hi ha un periodista de TV3 que està allà, mira. Ah, sí? I hi ha un formatge, el to de Lluçanès, que és molt bo. Doncs no ho sabia. Sí? Allà tenim les coques de Perafita, que són espectaculars. Però Lluçanès és molt bonic, molt feréstec, ara és comarca. Però clar, hi ha un ritme tranquil. Molt tranquil. A part, que si passa alguna cosa s'ho fan entre ells. Els pagesos. Ah, sí? Sí. O sigui, nosaltres els bombers ja som l'última opció. Està molt bé, O sigui, ha de ser molt gros. Perquè la gent allà és espavilada. S'ha de buscar la vida, és que la gent de pagès s'ha de buscar la vida. Exacte. Però sí, està molt bé. Quants cops a la setmana et fa la broma del líder de bombero? Jo no te l'estic fent, t'estic preguntant. Sí, alguna vegada, no. Encara surt d'això? Però sí. És que la gent quan em veu més com a corredora, no? Llavors tampoc hi pensa que jo estic de bombera o estic fent altres coses. La gent em veu, la Núria Piques corredora. I dius, buah. Parlem una mica del tram, que és aquest marc incomparable on ens trobem. Sí. Ara, aviam si aconsegueixes recordar quan va ser la primera vegada que vas pujar al tram, o potser és avui, no sé. Que ens hem trobat en alguna entrevista que ens diuen no, si avui és la primera vegada que hi pujo. Pots dir tota la veritat, ningú s'enfadarà ni ens caurà un tros de llamp. No, jo crec que fa cosa de 2 o 3 anys. Sí? I va ser per anar a veure un partit del Barça. Què dius ara? Sí.
Llavors devies agafar-lo Francesc Macià fins... No ho sé, sí, no, cap a la banda de Cornellà. Clar, devies aparcar lluny. Sí, exacte. Amb els embussos. I vam agafar el tram, sí. Molt bé. I tant. Si te'n fessin un que vingués de Berga directament fins aquí, per entrar a Barcelona... Home, seria perfecte, tant de bo. Sí. En línia recta. Bueno, també va a la seva velocitat, Com una mena d'AVE, no? Sí, exacte. El tram de Berga, sí, perquè també... només a poder fer feina. Bueno, la comunicació teniu l'eix transversal, no, perdó, l'eix de Llobregat, però bueno, les comunicacions estan millor que fa un temps. Les comunicacions estan fatal, tot i així, eh? Vull dir, hi ha la carretera aquella de la Vergonya, amb un sol carril que passa per sota Montserrat, i si vols anar bé has de pagar molts calés. I has d'agafar la Rolex, que en diem. L'autopista, sí, li diem la Rolex al Bages perquè val 4 euros i si agafes tot el tram val 8. Ah, sí, home, sí. I la Rolex, que és cara. Sí. Bueno, venint de Terrassa també... Que et deixa per allà a Matadepera. Sí, molt clar. Quina manera, sí, ara amb el quart cinturó. Tinc molts amics a Matadepera. Ah, sí? Sí, escaladors. Ah, bueno, clar. Sí. Però ara que és que no ens podrem apartar de coses, el Canyameres, la família Canyameres... El Canyameres, el Geni Sapater... Sí, aquest el conec. Sí, el Sapater també. També, fa locures per la muntanya. Són d'aquests senyors que això... Ara ve la pregunta més malparida de tota l'entrevista. Oh, no, però si ja me n'has fet moltes de malparides. No, però si tu has estat molt cordial i molt amable. Aviam. El tram té catenària o no té catenària? No. Vols dir? És que no sé què és una catenària. La catenària, sí, és el fil ferro que hi ha aquí sobre. Doncs sí, on hi ha el pantògraf o pantons, com es diu. Sí que en té, sí. És una pregunta que té trampa. Sí que en té. Em pensava que la catenària era... No ho sé, era com aquells murs que banda i banda i que no es poden saltar i que la gent salta. No és això, no. És el trasto que hi ha aquí sobre, que em sembla que es diu pantògraf, l'objecte articulat que existeix. És una pregunta amb molt mala llet. No sé, voleu... Diré per què té mala llet. Perquè sí que té catenària, però el tram nou que estan fent per la Diagonal, el que estan palmant Sant Passeig de Sant Joan, aquest anirà sense catenària. El corrent anirà per les vies. Ah, carai. Informació que queda dita pels nostres espectadors. Molt bé. No ens en remparem ni res, no? Els que correm i passem per allà, mentre plogui, el dia que plogui? No, però no et podes enrampar ni poder passar. Està calculat. Hi ha una manera, un sistema... Hi ha tota una complexitat tècnica perquè no passi això. Home, sí, hi ha metros que també funcionen així. Vaja, alguns. Enyores la teva època de diputada? No l'enyoro, però tinc molt bon record. Sí? Sí, perquè vaig aprendre moltes coses, vaig conèixer gent nova, un altre món completament diferent. La gent allà era molt maca, encara que no ho sé. La gent d'allà parla molt bé de tu, també, eh? Sí, doncs sí, jo també. De tots els partits, vull dir, eh? Sí, tots els partits, bueno, no tots. Bueno, potser el senyor de Vox no hi era en aquella època. I el de Ciutadans... Sí que vaig coincidir una època molt curta, sí, però vaig coincidir més amb aquests últims que has dit. De Ciutadans, carai, no els vols ni anomenar? No els vull ni anomenar. Bueno, però també una mica de, no sé si decepció, frustració, disgust, mal cos, devies sortir-ne en tant en quant un dels motius que et porta a fer-te diputada no s'acaba aconseguint, que és assolir la independència. Sí, el dret a decidir, exacte. El dret a decidir. Sí. Al final veus que és que la política va tan lenta i a mi m'anava anar ràpid i m'estava gastant moltíssim. I vaig pensar que la Núria Picas faria més feina des de la muntanya, guanyant curses o almenys intentant-ho, que no pas des del Parlament amb una cadira. Però bé, tinc molt bon record. Vaig aprendre moltíssim, vaig intentar ajudar tant com vaig poder. El primer dia al faristol, el recordes amb molts nervis? Suposo que algun dia vaig sortir al faristol a dir alguna cosa. Sí que vaig... Sí, clar, imposa molt. Et penses que et mira tot el món allà al faristol. I sí, sort d'aquestes llibretetes també que vas mirant. Sí, i hi havia dies que ja quan em vaig mig acostumar també era perillós, perquè de vegades, aquí no passa res, et posaves allà davant i dius, uau, encara em queden 2 minuts i ja no sé què dir. Ostres, te'n pots anar, no cal esgotar tot el temps. Sí, ja, és veritat. Ara et dius que vas arribar a coincidir amb algú de Vox, però realment ara no parlem del resultat de les eleccions, millor que no en parlem, però l'ascens en general de l'ultradreta, fins i tot ara tenim marca catalana d'ultradreta, no sé fins a quin punt t'amoïna, ja parlo mundialment, fins i tot, o no t'amoïna de cara a les regressions amb els drets, les llibertats, les minories, etc. Si això està passant és perquè devem estar fent malament alguna cosa, no? Perquè si no, no passaria. Per tant, també hem de mirar als esquerres de fer les coses ben fetes i que això no passi, no? Que la gent, al final, notes que la gent està farta de tot. I llavors què fan? Tallen per la via ràpida. Bum! Ara votaré a l'extrema dreta. Perquè hi ha coses que no acaben de quallar o d'agradar. Per tant, també és un toc d'atenció
que les coses des de l'altra banda es facin millor. I aquesta mena de contraatac o aquesta onada antifeminista que s'està desenvolupant com a resposta també al moviment feminista, que a més afecta molt la gent jove. Tu tens uns nanos joves no sé, doncs potser un dia et trobaràs i diran mama, és que s'ha anat massa lluny amb això, les dones. Ja, és que més de... Està passant, això. Tant feminisme, s'ha de normalitzar. És a dir, normalitzar vol dir tampoc cal arribar a aquests extrems, perquè tots els extrems no són bons, no? I la gent se n'acaba fartant i després passa el que passa, que normalitzar les coses. I ara s'estan fent moltes campanyes també, fins i tot perquè les noies entrem a bombers, a Mossos, etc. I dius, incentivar, no? Però no fer que... No sé si m'explico. Sí, t'entenc. Normalitzar. La Núria Piqués és bombera, és corredora, mai ningú m'ha donat una empenta perquè ho sigui, però sí, les dones han de tenir referents, hem de creure en nosaltres, que tenim un potencial com els homes o millor, però hem de ser nosaltres mateixes qui prenguem la iniciativa i que traguem el pit, no? I jo penso que ha de ser així. Molt bé. Acabem amb un misteri, o amb una llegenda. Aviam si és certa o no és certa, que és la llegenda de les claus de casa al Pedraforca. Què és aquesta història? En un moment determinat ho vaig fer. Va ser més com... I també te n'explicaré una altra, el Pedraforca passen coses, El Pedraforca, doncs a vegades tinc entrenaments que li he de donar 2 voltes. Clar, la gent normalment va al Pedraforca i el puja una vegada. I amb això ja està pràcticament tot el dia. Jo de vegades, com que vaig més ràpid, doncs en un matí em faig 2. I una vegada vaig deixar les claus perquè no tenia ganes de fer la segona i vaig dir, així me n'asseguraré que tornaré a pujar. I vas deixar les claus al cim del cotxe, sí. Sota una pedra. I te les vas trobar? Sí, és fàcil. I l'altra anècdota que em dius? Una vegada doncs, estava entrenant per fer el 8.000 al Macalo i vaig carregar amb 2 garrafes de 5 litres d'aigua per portar pes a l'esquena. En pujada va molt bé, en baixada no va tan bé perquè et carregues els genolls, és innecessari. Quan arribes dalt, buides l'aigua i baixes sense pes. O te'n veus una mica, si vol. O te'n veus, però clar, 10 litres no te'ls veuràs. Quan vaig arribar a dalt vaig veure una parella que es barallaven perquè un s'havia begut l'aigua de l'altre. Ostres! I vaig dir, ei, no patiu, aquí teniu. 10 litres. Clar, i els hi planto 10 litres a davant i es van quedar. Molt bé. No pot ser. Doncs Núria, ja hem arribat. Es va acabar la discussió. Sí, ja hem arribat a lloc. Vol dir que, si et sembla bé, sí, ja està. La Diagonal de Barcelona. Sí, podem baixar i anar corrents fins a l'altre extrem, ara. Doncs vinga. Comença a tirar tu i jo, si de cas et seguirem a l'altra cama. Moltes gràcies, de veritat. Perfecte, ha estat un plaer. M'ha passat molt bé. M'ha passat molt bé. Doncs aquí estem. I espero que ells també i que vosaltres també. Molt bé.